Doncs el meu projecte, Finautilus, consisteix en un casc destinat als esports urbans, tant com anar en bicicleta, patinadors, tot aquest tipus d'esportistes, que no sempre han de ser només per esport, de vegades també és per necessitat de transport. Tots aquells que entren en contacte amb factors externs, com cotxes i altres vehicles, incrementant la possibilitat de tindre un accident greu. Per altra banda, també incrementa les possibilitats d'èxit al mercat degut a que canvia la forma, el concepte de casc, donant a més altres possibilitats com la portabilitat, ja que són dues peces. Referint-nos a la línia estilística del casc, observem una forma molt orgànica, amb corbes familiars, molt dinàmiques, que aporten un extra de curiositat degut a la seva proporció àurea. Aquesta proporció també ens ajuda a l'hora de plegar el casc, que és una de les qualitats que aporta aquest projecte.